Vientos del pueblo me llevan, vientos del pueblo me arrastran, me esparcen el corazón i me aventan la garganta. Així és com comença un dels poemes del poeta oriolà Miguel Hernández, que va dedicar als homes i dones que lluitaren per la llibertat i la justícia. En altre context històric, que no pretén comparar, així ho fan també els homes i dones de Compromís per Crevillent, treballant diàriament per ampliar aquest espai de llibertat i de justícia. Les nostres armes no són de foc, són de paraules i de sentiments. Soc José Manuel Penalba, tinc 48 anys i soc regidor a l'Ajuntament de Crevillent des del juny de 2003. I ho soc gràcies al suport que m'ha donat el col·lectiu local de Crevillent i el poble de Crevillent. Eixa empenta i aquest suport que m'ha donat els companys és el que ha fet decidir-me presentar-me a les primàries de Compromís per a ser candidat a l'alcaldia. Amb un objectiu clar, liderar un projecte de transformació i canvi per al poble de Crevillent. Soc conscient que tota aquesta experiència adquirida, tot aquest treball realitzat no serà suficient, que farà falta molt esforç, molta voluntat i molt escoltar. Escoltar a les persones, fer-los la vida més fàcil, aplegar acords i consensos entre tots i fer prevaldre allò que és bo per a la gent, vinga d'on vinga i ho propose qui ho propose, serà aquests instruments necessaris d'aquest govern de transformació i de canvi. Dur a terme serà el meu compromís. Una de mis primeras decisiones, si soy elegido candidato y alcalde de Crevillent, es poner contrapesos democráticos que impidan mi alejamiento del ciudadano y que impidan mi compromiso con la transparencia, la honradez y las personas. Como bien es sabido, no es un problema de manzanas podridas, ni de buenos deseos incumplidos, ni de promesas incumplidas, sino de instituciones mal diseñadas. Es el momento de las personas, de una acción local contra el cambio climático que nos incumbe a todos. Tenemos el deber moral de dejarle a nuestros hijos un planeta al menos como lo disfrutamos nosotros cuando éramos niños. Es el momento de trabajar para que no haya niños ni personas mayores sin derechos a una vida digna y emancipada que les permita ser ciudadanos libres e iguales. Ni jóvenes que emigran y no tengan ese billete de vuelta para construir su futuro en nuestro pueblo y en nuestro país. Nuestros objetivos no son pocos ni fáciles, lo sabemos, pero tampoco estamos solos. No seré un buen candidato si tú no estás conmigo, ni seré un buen alcalde si mi pueblo no está conmigo. Por eso os pido que no solo un apoyo puntual en estas primarias, sino que construyamos juntos ese pueblo que nosotros queremos, un pueblo más justo, más solidario y de personas más felices. Ese és el nostre compromís i és el moment.